El món de sabates d'Anna Marta és surrealista. És una mujer objeto florero chino, total, completo y absoluto. Marta es una niña de capital. Es una niña presumida y con sus tacones que hace tiqui, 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 va ella toda tiesa, tiqui, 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 como que se mete hasta en el huerto con tacones, fíjate tú si es tiqui, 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 tiqui. Pues mira, aquí estem amb el nostre llimoner, que també tenim tarongers, i bé, amb els tarongers, en Lluís cada de matí, no tots els de matí, però la majoria de matins se desperta i me du una taronjada acabada de fer i me la pugen al llit, amb unes tostades i un danone. Això quan és temps de taronges, perquè ara sí. Mateix el suc de taronges és de botella.